Estacions nàutiques de Catalunya. Gastronomia. Tota la intensitat de la gastronomia local. A les poblacions costaneres de les estacions nàutiques de Catalunya podreu gaudir d'alguns dels ports pesquers més importants del nostre país. Tots ells destaquen per la qualitat i la diversitat del peix i marisc que s'hi ven. I és que la diversitat d'espècies de marisc i peix blau permet oferir un bon producte als compradors més exigents. La gastronomia catalana és de naturalesa mediterrània i, per tant, combina els productes de la mar amb els aliments de les zones de secà i muntanya. Es tracta d'una cuina variada i innovadora, però de base tradicional, exigent en la selecció dels productes. Degustar els musclos i els ostrons del Delta de l'Ebre és com assaborir la intensitat d'una glopada de mar. La badia dels Alfacs, al sud del Delta de l'Ebre, és un lloc idoni per al cultiu d'aquestes varietats de marisc. I és que en aquest espai natural hi conflueixen el mar i l'aigua dolça del riu Ebre, una barreja única que fa singulars els ostrons i musclos que s'hi recullen. Per assaborir-los, podeu acudir als restaurants de Sant Carles de la Ràpita o participar a la ruta de les Muscleres, un recorregut en vaixell fins al centre de la badia dels Alfacs per degustar, a sobre mateix dels vivers, ostres i musclos acabats de collir. Si veniu a Sant Carles, tampoc no oblideu de tastar-hi els llagostins. Una mica més al nord, l'Ametlla de Mar permet amarar-se de l'ambient tranquil d'un poble típic de pescadors, amb una gastronomia vinculada a la mar, on hi destaca la tonyina. Encara més al nord, les poblacions de la Costa Daurada s'han consolidat com a punt de referència en l'àmbit gastronòmic. Les galeres de Cambrils, la tonyina de l'Hospitalet de l'Infant, el pop de Miami Platja i el calamar de Salou són només alguns dels productes frescos del mar que es combinen amb verdures, l'oli d'oliva de Siurana i amb els millors vins del Priorat, el Montsant, Tarragona i la Conca de Barberà, tots ells reconeguts amb el segell de denominacions d'origen. Tot plegat es pot degustar en restaurants especialitzats en cuina tradicional catalana i en cuina d'autor, alguns d'ells reconeguts amb estrelles Michelin, com són els de Cambrils. A Vilanova i la Geltrú hi destaca el xató, escaroles, seitons, bacallà i tonyina, de salats i esqueixats, tot condimentat amb una salsa d'ametlles. I si el voleu tastar, només us cal fer-ho en un dels molts restaurants de la ciutat que formen part de la ruta del xató. El de Vilanova i la Geltrú és un dels ports pesquers més importants de Catalunya que nodreix els restaurants d'una rica i variada cuina marinera amb el peix blau com a protagonista. I això sense oblidar-nos de les exquisides gambes de Vilanova, reconegudes arreu pel seu sabor característic i especial. En el nucli de Santa Susanna, els restaurants es nodreixen dels productes frescos de l'horta, i és que dels conreus situats als peus de la serralada del Montnegre en surten hortalisses i llegums de primera qualitat reconeguts en fires internacionals d'alimentació. Entre el verd del Parc Natural del Montnegre Corredor i el blau del Mediterrani, al bell mig de la costa de Barcelona, Santa Susanna es troba envoltada encara de camps tapissats per les hortalisses i les flors del Maresme. De la gastronomia empordanesa en destaquen els suquets de peix de Roses i els arrossos de l'Estartit. Als restaurants d'aquests nuclis, la cuina casolana s'ha anat enriquint amb la incorporació de nous productes segons les preferències de cada cuiner, i això ha donat pas a diferents versions d'aquests plats mariners. A l'Estartit i Torroella de Montgrí teniu dues cites importants amb la gastronomia. Al mes de juny, jornades gastronòmiques Tastets de Mar La Clova, i al mes d'octubre, les jornades gastronòmiques La Poma a la Cuina. Els productes del territori són la base de l'elaboració dels acurats menús que trobareu als restaurants del municipi que participen a les campanyes. I en qualsevol taula empordanesa no hi pot faltar l'àmplia mostra de vins que s'aglutinen sota el paraigua de la denominació d'origen Empordà. El vostre paladar es resistirà a tanta temptació?